Ja fa uns quants anys que el gran escriptor valencià Josep Lozano va tindre la idea de celebrar la festa Estellers. Per què no reunir-nos una volta a l'any al voltant de la data del naixement del nostre gran poeta Vicent Andrés Estellers amb l'excusa de recitar els seus versos, sopar, menjar-se de la terra i passar-ho bé i celebrar, doncs això, la poesia, el goig de viure i també, per què no, naturalment, l'orgull de ser valencians. Si la festa Estellers, doncs, ha calat i se rebrà a molts llocs, primer del País Valencià i després també de Catalunya, de Balears, els països amb qui compartim el català, però després també s'ha anat exportant a molts altres llocs on hi ha valencians que volen organitzar-la. Quan vaig entrar al Parlament Europeu vaig decidir que Brussel·les, la capital d'Europa, també havia de tindre la seva festa Estellers. La farem l'any passat, va funcionar molt bé, vam reunir més de 80 persones, moltes d'elles valencianes i valencians que mai havien tingut una excusa per juntar-se així a aquesta ciutat, on hi ha moltíssims valencians expatriats, perquè allà no poden guanyar-se la vida, i enguany hem decidit repetir-la. Tindrem una actuació fabulosa, sis veus per a un poeta, un projecte musical format només per dones, que versionen música d'Estellers, i enguany hem volgut donar-li un contingut social a aquesta festa i per això l'hem celebrat al barri de Molenbeek, així a Brussel·les, un barri que va aparèixer de tota la premsa mundial com el bressol dels jihadistes, un barri on hi ha molta immigració del Magreb i fills d'immigrants del Magreb amb dificultats d'integració i que, doncs això, amb aquesta propaganda realment encara ho té més complicat. Per tant, volíem reivindicar que és un barri de Brussel·les, que també Brussel·les ja és nostra, dels que vivim així, i que la volem tal com és i volem a tots els seus barris i, per tant, volem que Molenbeek sigui un barri on la gent pugui tindre unes aspiracions de vida normals. Estem així, al barri de Molenbeek, en un centre cívic i el catering ens el prepara un menjador social que funciona també en el barri. Per tant, hem incorporat aquesta reivindicació social a una festa que vol celebrar bàsicament això, l'alegria de viure, l'alegria de la poesia i la contribució universal dels valencians a la literatura.
El projecte de fer un homenatge a Estellers va començar ja fa poc més de 3 anys, perquè nosaltres havíem decidit posar el nostre granet d'arena per a fer homenatge a este poeta que s'ha convertit ja en un símbol del nostre país, no? Un referent per als valencians. Van començar com una miqueta jugant, juntant-nos un grup d'amigues aficionades a la música tradicional i van decidir pues muntar una sèrie de cançons en clau de música tradicional, versionar una sèrie de poemes d'Estellers per a poder participar en les festes Estellers que se celebren al llarg del mes de setembre. I bé, este projecte ha anat simplement creixent, i ja portem més de 3 anys i assistem a Brussel·les representant un poc a aquest esperit dels valencians que estem desitjant tindre un referent, un poeta que ens identifique. A la vora del riu Mare m'he deixat les espardenyes. Si són les espardenyes... Jo sóc Merche, la xelista de 6 veus per al poeta, i sols volia contar el comboi que nosaltres ens ha fet des del principi, que ens cridaren, com estem maquinant-ho tot, com estem preparant-ho tot, per a portar-ho així i donar les gràcies de la gran oportunitat que ens han brindat de portar el nostre poeta, la nostra cultura, així. La nostra cultura que ha sigut tan denostada i per la qual nosaltres hem apostat, tant per la música tradicional com la poesia d'Estellers. I a més 6 dones, ¿vale? Que ell era tan feminista i tan apostador per les dones. Moltíssimes gràcies a Jordi i moltíssimes gràcies a Compromís per tota l'oportunitat que ens brinden. Moltíssimes gràcies. Estem celebrant la segona festa Estellers a Brussel·les. Estellers no és un autor ben fàcil, però en canvi és un autor extraordinàriament popular, perquè té una llengua que connecta amb el poble. Fem aquesta festa, a més, a Molenbeek, que és un barri que ha aparegut molt estigmatitzat per qüestions de terrorisme, però que és un barri d'obrers, de gent immigrant, de gent senzilla. Això a Estellers li hauria fet molt plaer, i també li faria plaer que la llengua catalana fos present en el cor d'Europa. En Jordi Sebastià, que és un organitzador com en conec pocs, de bo, ha organitzat això per segona vegada i espero que ho continuï fent en el futur. Asumirás a voz de un pueblo, e será a voz do tuyo pueblo, e serás tacutio pueblo, e sufrirás, e esperarás, e irás siempre entre o polvo, e te seguirá una polvareta. E tendrás fambre, tendrás sed, no podrás escribir os poemas, e callarás toda la noche, mientras duermen as tuyas chens, e tú no más serás desperto,
e tú serás disperto por toz. No tan parió ta dormir, te parieron ta bailar. En algún guano ido tuyo pueblo, tú serás a parola viva e baladre.